Bon dia des de les Terres de l'Ebre, Catalunya. Mireu, en qualsevol nació, els tres pilars fonamentals bàsics són la seva llengua, la seva cultura i el seu territori. I la minoria nacional catalana, evidentment, no n'és una excepció. Per això, és molt important que defensem la nostra llengua. Jo tinc la sort de ser d'una zona de Catalunya on tenim un 87% d'ús natiu del català i per aquest motiu convivim dia a dia a tot arreu, a tots els àmbits de les nostres vides amb la nostra llengua. Però quan anem a moltes altres zones de Catalunya s'està veient que la nostra pròpia llengua està en decadència i per tant considero que és la nostra obligació defensar-la i per això cal utilitzar-la. I per aquest motiu faig aquesta crida i faig aquest vídeo per demanar-vos a tothom, suplicar-vos si escau, que per favor utilitzem el català en tots els nostres àmbits del dia a dia, en tots els nostres àmbits vitals, o sigui, ja sigui en la nostra feina, quan anem a comprar, quan anem als bars, quan consumim cultura, televisió, cinema, el que sigui, si us plau, utilitzem el català, fem que la gent parli català, fem que els nouvinguts practiquin la nostra llengua, que veguin útil utilitzar-la, i també és molt important ajudar als adolescents, a la gent més jove, a nivell de xarxes i a nivell de comunicació, sobretot els creadors de contingut, a que realitzin contingut en català, i per això els hem d'ajudar. Per això és vital consumir, parlar i utilitzar el català amb el 100% de les nostres vides. Si us plau, per això mantenim el català, utilitzem el català i defensem la nostra llengua. Salut, república i visca Catalunya lliure. Moltes gràcies.